Escolteu-me, l'altre dia em van trucar i em van dir que us vingués a explicar una història, bé, de fet, una cosa que vaig llegir en un... en un... Què és això? Diari. Un diari, molt bé. I què hi ha en aquest diari? Què hi ha en el diari? Coses... Notícies, sí o no? A veure, per exemple, la Pepi se li ha escapat la pilota sota de l'aigua. Oh. Oh, bé, hi ha moltes notícies. A mi m'agrada molt llegir el diari. Ho llegiu vosaltres, el diari? El teu avi. A mi no m'agrada. No? Doncs, escolteu-me, a mi m'agrada molt llegir el diari perquè, primer de tot, perquè sempre estem llegint coses a les pantalles i al final quedes amb els ulls i en canvi és molt paper, eh? Doncs mira, pots inclús parar, tornar a engegar... M'agrada molt. I llegeixo notícies i reportatges molt interessants, eh? Doncs un dia vaig llegir un reportatge d'una periodista. Sabeu què és una periodista? Jo no. Són les noies, o els nois, però en aquest cas és una noia, que escriu notícies o articles de coses que han vist. Perquè els periodistes el que fan, miren, observen i intenten escriure allò que veuen. Aquests són els bons periodistes. Doncs jo vaig llegir la notícia d'una periodista i sabeu què? Que ara us l'explicaré. Mireu, primer de tot, que aixequin el dit els que saben què és l'Àfrica. Què és l'Àfrica? On viuen els elefants. On viuen els elefants? On més? Què és l'Àfrica? Els lleons. Què més? I les girafes. Què és l'Àfrica? I també les zebres. Les zebres. I què és l'Àfrica? També la serp. Què és l'Àfrica? Una sabana com... Una sabana? Com la sabana africana. Com la sabana africana. I jo soc l'Ecla i demà aniré al zoo. Oh, mira, veus que aniràs al zoo. I jo també. Escolteu-me, mames, què és l'Àfrica? Un continent. Un continent! Bé, a part que viuen molts animals i moltes plantes i elefants, però l'Àfrica és un continent. I sabeu què és un continent? Ai! Ai, sí! Què? Un lloc molt gran. Un lloc molt gran, sí senyor. Però un continent és un lloc molt gran on hi ha molts països a dins. Va? Europa és un continent. Sabeu on és Europa, no? Sí, aquí. Aquí, clar, home, veig mal. Si us pregunten què és Europa no direu un lloc que hi ha cocodrils. No! Europa és un continent que hi ha molts països. Doncs l'Àfrica també. És molt gran, més gran de la que ens diuen, perquè els mapes posen l'Àfrica així i Europa així. I és al revés, l'Àfrica és així i Europa és així. Doncs mireu, en l'Àfrica hi ha molts països i un d'aquests països, sabeu com es diu? Congo. A veure, diem Congo? Congo. Tornem-ho a dir? Congo. Mira, veuràs, veuràs. Congo, Congo, va? Congo, Congo. Va, diguem-ho, va? Congo, Congo. Sabeu què? En el Congo hi ha molta gent, bé, hi ha gent com aquí, però en el Congo hi ha gent que els encanta ballar, saltar, cantar, riure. Això us agrada a vosaltres? Sí. Doncs ara us explicaré la història d'un nen que vivia al Congo. Vet aquí, aquella noia que us he dit que era periodista, un dia va arribar al Congo. I va arribar en un poblat que era molt bonic. Hi havia cabanes, però hi havia darrere una muntanyeta plena d'arbres, molt alts. Oh, quins arbres més xulos que eren! Oh, i en els arbres hi havia ocells. I hi havia micos. En aquell poblat hi passava un riu més bonic, més maco. Quina aigua més clara! Aquella noia li va encantar aquest poblat. Uau! És molt bonic tot això. Va dir, aquest país m'agrada molt. Allà al costat hi va veure un noi. Puf! La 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 la
Bé, que ets d'aquí? Sí, és clar que sóc d'aquí. Ué, tu no ets d'aquí, oi que no? No, jo vinc de molt lluny. Vinc de molt en l'aire. Que vens d'Europa? Sí, que ho coneixes? No, bé, no ho conec, però n'he sentit parlar. Perquè l'home més vell del nostre poble, cada nit, ens explica històries. De debò? Sí, ens explica històries. I un dia ens va explicar que en el país que tu vius, la gent va molt de pressa. Sí, sí, diuen que van tan de pressa que corren molt, però que no saben on van a parar. És veritat, és veritat. I també em va dir que on tu vius, les vostres cabanes estan posades una sobre de l'altra, molt en l'aire. Ai, això són els edificis. Ah, sí? I com ho feu per viure així? La veritat és que encara no ho sé. Uau, i on te guardeu els animals? No, és que no guardem animals. No guardeu els animals, i com ho feu? Bé, de fet és una mica llarg d'explicar. Però explica'm, explica'm què fas. Mira, jo saps què faig quan m'aixeco al dematí? M'agrada molt cantar. Ah, sí que em podries cantar una cançó. Vols que te la canti? Sí. Sabeu com ho cantava? Mira, va, que ho farem tots com cantava allà. Allà a l'Àfrica els agrada molt seguir el ritme. Mireu. Ho torno a repetir. Kungale malumaye, kungale malumaye. Ara vosaltres va. Kungale malumaye, kungale malumaye. Tornem-hi. Kungale malumaye, kungale malumaye. I si ho fem picant de mans, va. Kungale malumaye. Tornem-hi. Kungale malumaye, kungale malumaye. Va dir, m'agrada molt com cantes i sempre ho fas, oi tant. Aquí tots cantem i ballem perquè estem molt contents del lloc on vivim. Ens ho passem tan bé. Oh, quina sort que tens. Bé, jo me n'he d'anar. Oh, te'n vas cap a casa teva? Sí. Algun altre dia em vindràs a veure? Si vols, sí. Oh, sí. Escolta una cosa. Si escrius en aquests llibres i aquests diaris que tu escrius, per què no escrius com és el meu país? I tant que ho faré. Vinga, adéu. Adéu, que vagi bé. I aquella noia, la periodista, se'n va anar cap al seu país, cap aquí, cap a Europa. Va escriure en un diari, va escriure que hi havia un país molt bonic que es deia el Congo, que els nens i les nenes saltaven, cantaven i ballaven i que era molt bonic. Però al cap d'un temps, aquella noia va tornar en el poble d'aquell noi. Ai, quina il·lusió que em fa! Tinc moltes ganes d'arribar i a veure si trobo aquell xicot que callava, ballava i cantava tan bé. A veure, ui, em penso que ja estic arribant. Estic arribant al poble i... Oi? Oh! Ui, aquest és aquell poble? Aquest és aquell poble? Un tio... Ui, el riu... El riu ja no hi és? Bé, de fet, això no és un riu. Sembla una calabaguera. Fa pudor de caca. Oi, i les cases? Ui, les cases, si estan destrossades. Això no són les cases aquelles de palla i fusta. Això són contenidors de formigó, oi? Però on és aquell noi? I no sento... Aquí ningú canta. Oh, i aquella muntanyeta tan maca amb aquells arbres tan alts? Ja no és tan maca. Oh, però si ja no hi ha arbres. Els han tallat? Però si no, herba no és herba. Què és això? Està plena de forats. Ai, ai, ai.
aquell lloc tan bonic que ell havia vist feia temps, ja no hi era. Ja no existia, però era el mateix lloc. Però ella buscava aquell nen. Buscant-lo, buscant-lo, fins que al costat d'un barracó el va trobar allà mig amagat. No cantava, no saltava, no deia res, estava callat. Anava amb una samarreta ben bruta i la pell la tenia plena de pupes. Aquells ulls que tenia tan alegres ja no els tenia alegres, els tenia molt tristos. Quasi bé no els podia obrir. Ell no deia res. No deia res. Va agafar una pala, se la va carregar al llom i va començar a caminar fins a dalt d'aquella muntanyeta on hi havia uns quants forats. I va veure com es ficava dins d'aquell forat i ja no tornia a sortir més. Però què ha passat? Va pensar. Què és això? Però si abans tothom estava tan alegre i tothom està allà amb un forat. Però què fan? Què fan? Sabeu què feien? Sabeu qui sóc jo? No ho sabeu, eh, que no? Qui ets tu? Jo sóc el capitalisme. Qui? Sí, sóc el senyor que ho ha comprat tot això. Què vols dir, ho has comprat? Oi, tant que sí, clar, ho he comprat, m'ha costat molt bonet, eh? He comprat tot el poble. I per què? Home, perquè en aquesta muntanya està ple d'una cosa que se'n diu coltan. Col que què? Coltan. I què és el coltan? Que no ho saps, beneita? El coltan, el coltan. Sabeu el que és el coltan, vosaltres? Ningú d'aquí sap què és el coltan? No? Algú té un mòbil? Algú té mòbil? Sabeu què és un mòbil? Sí. I sabeu què hi ha dins del mòbil? Sabeu què hi ha dins del mòbil? Piles. Coses interessantes. Però hi ha una cosa que si no, no funcionaria. Sabeu què és? La bateria. No, el coltan. Per què? Perquè es puguin fer mòbils, s'ha de posar un mineral que es diu el coltan, que només es troba en el Congo i es troba en aquest lloc on aquell nen estava allà. Sí, què pensaves? Ui, m'estic fent molt ric amb el coltan. Ei, però que el vas a treure tu? Sí, home. Jo com vols que el vagi a treure? No, però hi van tots aquests que van cap allà dalt. Però si veig que van molt tristos. I a mi què? Però m'estic fent molt ric. Sí! Oh! Bé, de fet estic decidint anar a un altre lloc perquè vull comprar un parell de fàbriques de gent que estan fabricant roba. A veure si me la fan més barata. Sabeu què? Aquell lloc on era tan bonic ja no és tan bonic. Perquè van arribar uns senyors que són els que treuen aquest mineral que es diu coltan, se l'emporten i amb això poden fabricar els mòbils. Jo! Doncs pues això no ho sabia. Jo, de fet, l'altre dia vaig obrir el meu mòbil i no ho vaig veure. Però resulta que sí, que hi ha aquest mineral que es diu coltan, que amb aquest coltan és amb el que fan els mòbils. Ai, home, això sí que em sap greu. Aquella periodista se'n va anar cap al seu país molt trista, molt, molt trista. I va escriure un dia en el diari i va explicar tot allò que estava passant. Jo també ho vaig llegir i la veritat em va saber molt de greu i em vaig posar molt trist. Perquè la veritat, perquè nosaltres al primer món puguem parlar pel mòbil, hi ha gent a l'Àfrica que no ho passa gaire bé. I em penso que això ho hem de pensar i potser algun dia intentar solucionar aquestes coses. Què us sembla, sí o no? Sí? Oi que sí? Però bé, no vull acabar així trist, perquè sabeu què? Sabeu com es deia la periodista? Es diu Berta. Hi ha algú que es digui Berta aquí? No. No? Doncs mireu, la Berta, la periodista, quan era petita, més o menys... Bé, petita, no tan petita, devia tenir 17 o 8 anys. Quina edat teniu vosaltres? Jo 6 i mig. 6 i mig? 5. 5? Quants? 7. 7?
8? 6. Mira, veus? Doncs tenia més o menys la vostra edat, la Berta. Doncs mireu, tu 4 era una mica més gran. La Berta era una nena com vosaltres, que com vosaltres sabeu què feia al dematí? Per exemple, quan s'aixecava feia... Ai, feia un badall. I quan anava al lavabo i per rentar-se les dents obria l'aixeta i llavors posava la pasta de dents, es rentava les dents amb l'aixeta oberta, agafava un got, posava l'aigua, l'aigua oberta, i la seva mare sempre estava dient: Berta, tanca l'aigua, i ara mama, mama, d'acord? Llavors, per exemple, sabeu què feia quan s'anava a la dutxa? Es anava a la dutxa i obria l'aixeta, esperant que es posés calenta, i quan es posava calenta anava allà dins, la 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 la, ai que bé que s'hi està, i l'aigua, i ella, la seva mare: Berta, que t'has dutxat? M'estic dutxant, mama. Que t'has ensabonat? Ara, tancava. Tenien un jardí, bé, us he de dir que la Berta vivia en una casa amb piscina, També teniu piscina? Però de plàstic és igual, però van bé. Se t'ha pinxat. A la Berta tenia una piscina d'aquestes, però al costat tenia herba i la regava. I sabeu què feia? Quan la seva mare li deia: Berta, que pots regar l'herba? Sí, mama! Agafava, obria la xata i... I llavors començava a jugar amb l'aigua. La seva mare: Berta, tanca l'aigua que l'estàs gastant. Sí! De veritat, és que no tenia mai... I sabeu què? Quan entrava a una habitació, obria el llum, cling, i se'n anava, i sabeu què feia? El deixava obert. I la seva mare sempre li deia: Berta, tanca el llum, que és un lladre. Sabeu què vol dir que és un lladre? Vol dir que si no el tanques, després al final del mes has de pagar més. I ell així. Bé, un dia, en un diari, va llegir que demanaven famílies a veure si volien rebre a casa seva un nen del Sàhara, el Saharaui. Sabeu què és el Sàhara? Sabeu què és el Sàhara? Un desert. I on és aquest desert? A l'Àfrica, que no ho sabíeu. Ho veus com és molt gran l'Àfrica? Doncs posava que si volien, podien tenir durant un mes un nen saharauí allà a l'estiu. I la seva mare va pensar: mira, pot ser una bona idea. Així tindrem un nen a casa i ens farà companyia. I sí senyor, va arribar el dia que va arribar l'Aiman, que era un nen saharauí. Mira, us explico, el Sàhara és un desert i allà hi viu una gent que fa 40 anys que pobrets els fan viure allà a sota unes tendes fetes amb pell de... com deia d'allò, el Sàhara, què es diu? Pell de... Què hi ha? Quins animals hi ha allà al desert? Camell! Exacte! Pell de camell! Fan amb pells de camell, fan unes tendes que se'n diuen haimes i viuen allà sota i pobrets no tenen quasi aigua, perquè és el desert, i que al desert no hi ha gaire aigua, doncs quasi bé no tenen aigua. I aquest nen, quan va arribar aquí a Barcelona, a l'aeroport, i la Berta i la seva mare el van anar a buscar. L'Aiman era, us explico més o menys com era, era així baixet, que són petitons, molt moreno, amb els cabells ben arrinxolats, i li havien ensenyat 4 o 5 paraules. La Berta li va dir: hola, i ell: hola. Oh, estem molt contentes que estiguis aquí. I tu? Hola. Ai, no, has de dir també. Ah, també. Va, vine, vine, que anirem cap a casa. Quan va pujar el cotxe, l'Aiman va flipar, perquè clar, va començar a veure que aquests edificis tan alts, que si tot era bonic, tants de cotxes, ell mai havia vist cotxes. Tot de cotxes. I quan va arribar a casa, ja només que van tocar el clinc-clonc, es va espantar. Oh! La Berta li va dir: no t'espantis, que és el timbre. Ah, timbre. Va, passa, passa. Seu, seu aquí. I sabeu què? Que va seure a terra. Què fas a terra?
A la cadira. Cadira? Sí. Ah, jo no he sentat mai cadira. Ai, ai, ai. Allà no tenen cadires. S'asseuen en unes... Mira com vosaltres esteu aquí. Ai, seu. I el va seure allà, així. I va dir, va, molt bé. Que vols alguna cosa? Que tens set. Set, sí, set, set. Molt bé, la Berta, li va dir. Va, que et vaig a buscar aigua. No, mira, saps què? Anem a la cuina a agafar aigua. Té, ja ho veuràs. Ara agafarem aigua. Té, agafa el got. Got? Sí, això és un got. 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 Mira, t'explico. Hem d'anar a buscar l'aigua. Veus això? L'aixeta. La què? L'aixeta. Obre. Quan va veure que obrien una cosa i sortia aigua... Oh! Aigua? Clar, és una aixeta. Aixeta. Posa l'aigua. Taca! Aigua. Aixeta. Jo també. Au, deu. Oh! Aigua aixeta. Oh. Ai, aigua aixeta. Va, la Berta va fer dos globs. Ai, ah, ja no vull més. I va tirar l'aigua. Oh, no, què fas? Li va dir la Iman, què fas? Què? No he fet res, només he tirat l'aigua. No, aigua no es tira. Per què? Què vols que faci? Que me la posi a la butxaca? No, aigua no es tira. Aigua és un tresor. No, a casa mai tirem aigua. Llavors què feu? No tenim aigua. Molt poca aigua. Però només aigua és un got. No. Nosaltres un got d'aigua per tot el dia. Ala. Sí. Nosaltres només tenim aigua com un got per tot el dia. Què dius ara? La seva mare, la mare de la Berta, ho va escoltar i li va dir, Berta, allà on viu l'Aiman tenen molt poca aigua. Uf. No sé si tu hi podries viure. La Berta li va dir, clar que sí que podria. I li va dir, ah sí? Vols que fem un joc? Mira, demà farem una cosa. Demà farem com si visquéssim al Sàhara i només podràs fer servir l'aigua que fa servir l'Aiman i la seva família durant un dia. Vale, vale, m'agrada. Van anar a dormir. I l'endemà al dematí, quan s'aixeca, el primer, oi, que bé, bon dia, Iman, anem a rentar les dents, vinga. I l'Iman li va dir, no, dents no renten. Com que no? No, perquè no tenim aigua, sense, oh, sense veure. I ara què? No ho sé, te l'hauràs de menjar. Es va tenir que treure l'aigua de porra. Bé, és igual, mira, va, saps què? Anem a esmorzar. Anem a esmorzar. Van anar a esmorzar. Què voleu? Galetes. No, galetes no n'hi ha. No, no tenim galetes. Només tenim una cosa que se'n diu unes... unes d'allò, unes crestes d'aquest. No, no hi ha galetes. Bé, doncs... Bé, doncs un got de llet. No, llet de vaca, no. Doncs què? Només tenim llet de cabra. Llet de cabra no, tampoc. Bé, doncs... Ai. És igual, un got d'aigua. No, aigua no! Per què no? Perquè d'aigua només en tenim per tot el dia, només això. Oi? Bé, doncs... És igual. Va, anem a fora, anem a jugar. Anem a jugar fora. Colla, saps què podem fer? Com que fa molta calor, vols banyar-te? No, banyar no! Per què no? Perquè no tenim piscines allà, tu. Ai, bé. Saps què? Mira, de moment vaig al lavabo, me'n vaig al vàter. Se'n va anar al vàter, allà a la Berta. Psst, ai, psst. I quan anava a estirar la cadena li va dir, no pots estirar la cadena! No, perquè nosaltres no tenim cadena ni per estirar. Escolteu-me, cada cosa que ella sempre feia amb l'aigua no ho podia fer perquè l'Aiman, allà on viu, només tenen aigua per un got i l'han d'anar-la racionalitzant molt bé i si volen cuinar,
Ho han de fer amb molt poca aigua. La Berta tot això li costava molt, eh? Perquè ella que sempre gastava tot i al final va arribar al vespre i va dir mira, estic molt cansada, me n'he d'anar a la dutxa, però no, a la dutxa no puc, però si estic ben bruta i fastigosa. No et pots dutxar. Oh, no. La Berta llavors se'n va donar compte de la importància de l'aigua. Nosaltres no li donem importància, que no? Perquè anem, obrim l'aixeta i tenim tota l'aigua que volem. I a vegades la deixem córrer, o la tanquem. Però quan tot això no ho tenim, fixeu-vos que sense l'aigua no podríem fer sopa. No podríem menjar sopa, eh, que no? No ens rentaríem les mans, ni les dents, ni els peus, ni la dutxa, ni el vàter. Imagineu-vos. Per tant, heu de pensar que és molt, molt important que cuidem l'aigua, que cuidem el planeta, que no l'embrutem. És molt important, perquè l'aigua és una cosa que nosaltres no li donem importància, però qual dia que no la tenim, no podem viure sense ella. Per tant, sabeu què heu de fer, no? Que la cuidarem o no, l'aigua? Sí? Molt bé. Però, sabeu què? Un dia la Berta se'n va anar d'excursió amb la seva mare i sabeu què va trobar? Ara us explico. Un animal de color verd que salta. Quin pot ser? Una granota. Molt bé, una granota. Què fan les granotes? No, però com canten les granotes? Quac, quac, quac. Rac. Rac. M'ha sortit un gripau, eh? A les granotes fan rac i els gripaus fan rac, rac. Doncs mira, us cantaré una cançó que parla d'una granota que ja veureu què li va passar. Però tots farem rac, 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 rac. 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 Però hem de fer així. Rac, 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 rac. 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 La feu tots, va? Rac, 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 rac. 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 Una granota salta, salta, salta a prop d'una bassa plena de fang. Una granota salta, salta, salta a prop d'una bassa plena de fang. Aquella granota porta un barret. No és de color rosa, és de color verd. No està fet de palla, és tot de cartró. És un tros de huera que va llençar un senyor. Fem la granota. Rac, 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 rac. Salta, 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 a prop d'una bassa plena de fang. Aquella granota porta un collaret, no és de color lila, és de color blanc. No està fet de perles, ni or, ni brillants. És un tros de plàstic que lligaven uns enciams. Granota! Rac, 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 rac. Salta, salta, salta a prop d'una bassa plena de fang. Una granota salta, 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 una bassa plena de fang. Al final la granota al final es va enfadar, perquè a la bassa tothom hi anava a llençar. Un munt de deixalles, llaunes, vidre i pots, que la gent a casa no volen guardar enlloc. Granotes! Rac, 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 rac. Fem una granota ben grossa, va. Aplaudiments, com fem molt bé, xalera!
caca, en l'aigua que li hem fet, mama caca, a la terra que li hem fet, mama, mama caca. A l'herba que li hem fet, mama, mama caca, que no em queda un pam de net, mama, mama caca. La sabíeu aquesta cançó? Diu, mama caca, en l'aigua que li hem fet, mama caca, a la terra que li hem fet, mama, mama caca, en l'herba que li hem fet, mama, mama caca, que no em queda un pam de net, mama, mama caca, que no em queda un pam de net. La fem tots? Vinga, heu de fer amb el peu així. Mama caca, en l'aire que li hem fet, mama caca, a la terra que li hem fet, mama caca, en l'herba que li hem fet, mama, mama caca, que no em queda un pam de net, mama, mama caca, que no em queda un pam de net. Molt bé. Molt bé. Bé, escolteu-me. L'aigua, d'on ve l'aigua? Del mar. Del mar. Ui, a veure d'on ve l'aigua. Com us he començat, hem estat parlant de l'aigua. L'aigua és molt important, però... Dels rius. Però, i com va parar l'aigua dels rius? Com és que va parar en el riu l'aigua? D'on ve, d'on ve? De l'aixeta, una aixeta... Clar, ve d'una aixeta gegant. No. No. Ve de... D'una muntanya. Ve d'una muntanya. I que la fabrica la muntanya? No, els llacs. Els llacs? I qui fabrica els llacs? No, és que amb el gel... Amb el gel? Sí. Vale. I qui el fa, el gel? La frigo. La neu. La neu. I qui fa la neu? Neva. Neva. I qui és que fa nevar? El cel. El cel. I qui és el cel? Els núvols. Ara! Els núvols, ara, home! Que no heu vist mai ploure! Sí. Ai, és que no ho pensàveu, que no? Sí. És que no hi pensem. Com que volem aigua, obrim l'aixeta. Volem l'aigua més fresqueta, anem al súper. Clar, llavors, no ens en recordem que és important que plogui i que l'aigua baixi en un lloc net, perquè si baixa neta ens arribarà a nosaltres neta i ens la podrem veure. Perquè us imagineu, veure aigua bruta... Doncs penseu que hi ha més gent al món que ha de veure aigua bruta que no de la gent que veu aigua neta. I sabeu què? Jo sempre m'he imaginat com ha de ser fer de núvol. Sabeu fer de núvol? No sabeu fer de núvol? A veure, heu vist un núvol? Sí. Com és un núvol? A veure si sabríeu fer cara de núvol. Va. Sabeu fer cara de núvol? Molt bé, aviam. Clar, inflant les galtes així, mireu. Més. Molt més, va. Perdó. Bé, els núvols també fan trons, eh? Va, no, però fem una cosa. Posem els dits així. I ara farem, ens imaginem que aquí tenim les gotes de la pluja i que nosaltres som núvols. I farem això, direm. Xim, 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 cap avall, cau la pluja. Xim, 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 ara fem així. En el carrer. Xim, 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 cap avall, tot es mulla. Xim, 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 i jo també. Tornem-hi, va. Xim, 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 cap avall, cau la pluja. Xim, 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 ara fem així, en el carrer. Xim, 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 cap avall, tot es mulla. Xim, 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 i jo també. Va, provem-ho? Ara ho heu de fer vosaltres, perquè jo tocaré la guitarra. Posem els dits en l'aire per fer els núvols, va. Xim, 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 cau la pluja, xim, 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 en el carrer. Molt bé! Xim, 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 tot es mulla, xim, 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 i jo també, i jo també. Va, fem una mica més fort. Xim, xim, cau la pluja, xim, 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 en el carrer.
xim, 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 tot es mulla, xim, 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 i jo també. Més de pressa, més de pressa, va. Xim, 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 cau la pluja, xim, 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 en el carrer, xim, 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 tot es mulla, xim, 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 i jo també, i jo també, i jo també, xof, xof, molt bé! Bé, moltes gràcies per escoltar. Sou molt ben educats, us ho he de dir, Us heu portat molt bé, oi que sí? Adéu! Per tant, us felicito perquè sou molt bon públic. Per tant, aixequem una mà a l'aire i ens direm adéu, fem cap a un costat i cap a l'altre, si es veu. Així és, cap a un costat, cap a l'altre. Adéu, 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 ai, adéu, i fins un altre. Adéu, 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 i que us vagi tot molt bé. Fem-ho amb les dues mans. Adéu, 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 ai, adéu, i fins un altre. Adéu, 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 i que us vagi tot molt bé. Sabeu dir adéu amb el peu? Va, vinga, va. Adéu, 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 xicotetes i minyons. Adéu, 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 per vosaltres molts petons. Adéu, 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 xicotetes i minyons. Adéu, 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 per vosaltres molts petons. Vinga, picant de mans. Adéu, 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 ai, adéu, i fins un altre. Adéu, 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 i que us vagi tot molt bé. Adéu, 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 ai, adéu, i fins un altre. Adéu, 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 i que us vagi... Molt... Ai, després de dir molt, què s'ha de dir? Bé. Ah, sí, va. Molt... espereu que jo vingui bé. Molt... espereu, jo dic molt i després diem bé, va. Molt... no, espera, jo dic molt i després diem tots bé. Molt... bé. Voleu esperar, jo també vull dir bé. Molt... bé. Torno a dir molt, va. Molt... però heu d'esperar, jo dic molt i després diem tots junts bé. Molt... bé! Molt... bé! Molt... bé! Molt... bé! Ah, voleu dir molt també? Va, doncs diem tots molt bé, va. Molt... bé! Ximpom! Moltes gràcies, que us vagi molt bé i cuideu l'aigua.